quin taller més guai vols dur avui? És per a jugar i passar-ho bé. Anem a fer-lo. El material que necessitarem serà una cartolina, pintura, pincell, llapis i goma, unes tisores, pegament de barra, grapadura i fil. El primer pas és pintar el tub de cartró. El segon pas és dibuixar els ulls i les extremitats a una cartolina. El tercer pas és grapar la part de baix del tub de cartró amb el fil enganxat. El quart pas és pegar els ulls i les extremitats al cartó. I el quint i últim pas és grapar la mosca a l'altre extrem del fil. I així tenim la supergranota per a jugar i passar-ho bé.